Penya, que podeu guanyar 20.000 euros i un xiurei! Digueu, quin és el monument més impressionant de les Balears? Vinga, nins, poseu un vacín de les Balears, no? Ah, que no en tenim. I d'allò que estès... Hey! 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 Sí, bon vespre! Hola. Hola? Hola, som en Pep i telèfon d'Inca. Molt bé! Com mola el mercadillo d'Inca! Vinga, Pep, resposta! Molt fàcil, la catedral de Palma. I de no és correcte, me sap greu, però hauràs de continuar anant al mercadillo. Sort que ets d'Inca! Bona nit, som la Marta, de Sant Francesc de Formentera. Ai, Marta, i tens telèfon? Que guai, no? Bueno, la resposta, quin és el monument més impressionant de les Balears? Clar, la naveta d'Estudons. No és correcte, no és la naveta dels No t'ha servit de res tenir telèfon? Quin tio. Un altre dia. Vinga, més telefonades que s'acaba el temps. Bon vespre? Bon vespre, som en Manel, des Mercadal. Uau, Eivissa, que bé que m'aquells els italians. Tens la resposta o no? Si no ets la catedral de Palma ni la naveta d'Estudons, és Castell de Bellver. No, incorrecte. S'ha acabat el temps i ningú no l'encerta. Som jo mateixa, que no me veus. Tu, es càmera, fas qualque cosa avui vespre? M'han dit que faig servir molt bé el teu trípode.